Commoció al món polític illenc per la mort de l'exdirector general d'Economia del Pacte de Progrés, Antoni Montserrat. Fa només una setmana li havien detectat una greu malaltia i ahir va morir a 51 anys d'edat. Montserrat serà recordat per la renovació que va impulsar a l'Institut Balear d'Estadística. En el món empresarial va aconseguir reflotar la firma bijutera menorquina Catisa, de la qual n'era ara el director gerent, i tenia previst inaugurar el mes de març una nova fàbrica al polígon industrial de Maó. A l'actualitat també ocupava la presidència de l'Institut Tecnològic Espanyol de Bijuteria. Vull despedir aquest temps d'actualitat, d'anàlisi i de tertúlia, recordant perquè ja ho hem anunciat a l'informatiu avui, la commoció dins el món polític illenc que se viu aquestes darreres hores per la mort de l'exdirector general d'Economia del Pacte de Progrés, Antoni Montserrat. Fa només una setmana li havien detectat una greu malaltia i ahir va morir a 51 anys d'edat. Montserrat serà recordat per la renovació que va impulsar a l'Institut Balear d'Estadística. En el món empresarial va aconseguir reflotar la firma bijutera menorquina Catisa, de la qual n'era ara el director gerent, i tenia previst inaugurar el mes de març una nova fàbrica al polígon industrial de Maó. A l'actualitat també ocupava la presidència de l'Institut Tecnològic Espanyol de Bijuteria i nosaltres, especialment jo, des d'aquí i aquest programa, l'hem volgut recordar sobretot pel que va destacar, que és la seva trajectòria professional, però també aquest tracte personal que tenia amb tots els que van tenir l'oportunitat i la gran sort de conèixer-lo. La classe política balear està avui de dol. Antoni Montserrat, exdirector general d'Economia del govern entre els anys 1999 i 2003 i actualment gerent de l'empresa bijutera menorquina Catisa i president de l'ITEP, va morir ahir a Palma als 51 anys a causa d'una greu malaltia. Tenia 51 anys quan la setmana passada els metges li varen comunicar que patia una malaltia molt greu. Una malaltia tan fulminant que ahir, acabant la seva vida mentre romania ingressat a un hospital de Palma. Antoni Montserrat es va donar a conèixer en el món empresarial als anys 80, quan va assessorar a empreses i treballadors del sector aeronàutic, com Espantats o Hispània, que s'afrontaven expedient de fallida o de regulació. El 1999, el Pacte de Progrés el feu director general d'Economia, una etapa de la que serà recordat per la renovació que va impulsar l'Institut Balear d'Estadística i per guanyar-se el reconeixement del sector per la seva professionalitat. Acabat el pacte, tornà a la seva illa natal, Menorca, on treballà d'assessor laboral. Entre els seus darrers èxits, ja la va aconseguir reflotar la firma bijutera Catisa i presidir l'Institut Tecnològic Espanyol de Bijuteria. Avui, el món empresarial i polític està commocionat. El nostre condol a tots els seus familiars i amics, i de forma molt especial des del Partit Socialista volem agrair la tasca, la feina que va fer Antoni Montserrat per aquestes illes. Una persona que valia molt, a més una persona gens sectari, vull dir, sempre molt oberta, sempre dialogava amb tothom, ara feia una magnífica feina tècnica i era una persona que s'havia guanyat un prestigi dins la nostra societat.